per defensar una cultura que està passant una situació de greus dificultats, una cultura que ha vist com la immersió lingüística ha estat desmantellada per part dels tribunals de l'Estat, i aquesta és una entitat que ha estat allà on calia, que és en defensa de la llengua, de la cultura i del país que és Catalunya. I penso que és el deure de tots nosaltres defensar aquesta entitat contra qualsevol tipus d'agressió, o i més venint de grups feixistes que ja sabem el seu historial i el mal que han fet històricament en aquest poble.